Hola a tots, sóc la Marina, monitora d'Esport 85 a les instal·lacions de CIME. I jo també m'assumo a la iniciativa de Queda't a casa. I avui vos ensenyaré a fer una altra manualitat. Avui farem un pop, com aquest, utilitzant una cartolina i llana. Anem a veure com se fa. Bé, doncs el primer que hem fet ha estat coir una cartolina qualsevol i dibuixar les pates del pop. I una vegada dibuixades, el que toca és ratear-les. Jo m'han quedat així i li he fet uns dibuixets com si fossin les ventoses dels peus. Ara el que hem de fer és una bolleta de llana com aquesta per posar-la aquí damunt i que sigui el cap. El que farem primer de tot serà coir un tros de cartó, com pugui ser de la llet o de qualsevol cosa que tingueu, i fer dos cercles. I dins d'aquests dos cercles, un altre un poc més petit, perquè quedi així. Ha d'estar foradat i després li llevam un trosset més aquí, perquè a l'hora de passar la llana sigui més fàcil. El primer de tot, hem de coir la llana, també del color que vulgueu, del color que tingueu, i feim més o manco tallem així de llarg. Aquest primer tros el posarem aquí. Aquí de dins. I l'altre el posarem a damunt. I ara l'únic que hem de fer és començar a donar voltes així. Ho coïm en alerta, que no se'n vagi fins de dins. Col·locam el primer aquí i començam a donar voltes. Així. Ha de quedar tot el cercle ple de llana. I no fa falta, i no es basta, que sigui només una fila cada vegada. Ha d'haver moltes capes de llana una damunt l'altra, perquè així sigui més esponjós. Anem fent així voltes per tot el cercle. Ara, que ja ho tenim acabat, que està ben gruixat, el que farem serà fer-ho per aquí. I ara és la part més complicada de fer. Hem de xapar. Hem de passar les tisores a un cúter, com us vaig millor, entre dos cartons. I a partir d'aquí hem d'anar teant. Heu d'anar alerta o, si no, demanar ajuda en els papàs. Si a vosaltres no us va bé fer. Provar amb les tisores amb un cúter, com us vaig millor. Jo provaré amb un cúter. Anant molt alerta, vale? Ara hem de trobar els dos fils que havien passat antes per a mig. I fem un nub. Ben fort. I una altra. Perquè no s'escapi. I una vegada que tenim això, ho llevem d'aquí de dins. Fem que quedi la forma de cebolla i tallem el fil que ha sobrat. Ara que ja tenim la bolleta feta, el que hem de fer és aferrar-la aquí damunt, perquè quedi el cap del pop. Coïm un pot de superglue. I ho posem aquí.
el Ferran Segovia de Llana a Piemont. Després, jo, amb la cartolina que m'havia sobrat, li he fet uns ulls i una boca, que també li podem aferrar perquè quedi més graciós. I ja tenim en el nostre popet. Bueno, pues ja heu vist lo guapo que ens ha quedat aquest pop i utilitzant molt poc material. Espero que vos hagi agradat aquesta manualitat i ja saps, per el bé de tots, queda't a casa.